però seran preguntes curtes, curtes i contestacions curtes. A les 9 ha de quedar això al 8. És el que s'han dit. Bona nit. Això me recorda aquesta taula, una que vaig veure a Lleida, que estaven la majoria de molts diputats electes ja de ferms, no? O sigui, que la feina que està fent Súmate, que està fent Súmate, és de sumar, eh? Sumar i aglutinar les diverses forces polítiques que queden el mateix que nosaltres, la República Catalana. Nada más es esto. Lo que no estoy tan de acuerdo es con los que ponen palos en las ruedas y no suman lo suficiente a los que están trabajando. Porque una cosa es lo que queremos y otra es lo que se puede hacer. ¿Eh? O sea, a todos nos gustaría ya ser independientes, ya, pero tenemos que tener un refuerzo tras él, por detrás de todos. Que nos dé acreditación para ser. Nada más. Gracias por la reunión. Hola, bona tarda. Intentaré dirigir-me no a una persona, sinó a tots en general. Jo entenc que aquí em sembla que hi ha dues classes de populatge, en general, que estem aquí baix, la part política que estem aquí dalt. Llavors, des d'aquí volia dir que jo estic molt cabrejat des de fa temps ja, perquè el poble de Catalunya ha sortit al carrer. El poble de Catalunya ha dit sí a la independència. La majoria des d'aquí estem dient sí a la independència. Però a l'hora de la veritat, quan es va haver sortit al carrer i després en Joan ho tingué de posar d'acord, botifarra de pagès. Sabeu el que vol dir botifarra de pagès? Us haguera menjat a tots el meu, a tots, sense distinció, perquè és una vergonya que poseu els carros davant dels cavalls. Primer van els cavalls, primer va el poble, primer van les necessitats i després va el partit. I aquí, en general, només va el partit a davant. Perdó que parli d'aquesta manera perquè estic molt enganyat. I ara us diré una cosa més, una cosa d'això. Tenim una Espanya sobre nostra, que és com un pare amb una família, que és per els fills. Aquest pare tracta molt malament els seus fills. Un dels seus fills em diu, oita, jo estic cansat de demanar que l'hi hagi de demanar. I quan és la pregunta? No és una pregunta. Ah, no, és que està preguntant. No, no, no és una pregunta, senyors. Bueno, però si així ens estic fora de lloc, tanco el micro i passo la paraula a un altre. Us sembla bé que passi la paraula? No, no, no. Segueixo o passo la paraula? Moltes gràcies.